Deixeu-me saludar aquesta hora, com sempre, amb Bru Esteve. Com estàs? Hola, bona nit, good night. How are you? Què fas? Què tal? Res, m'ha enganxat això del doblatge i ara parlo molts idiomes. Ara estic international, com es la Batllal. Es pot ser més friki? Què passa? No és fàcil, l'hauré de... How are you? Molt bé. En fi, gràcies per la reflexió. Very well, thanks for the reflection. En fi, Joan, com anem? Vale. Joan, com estàs, guapo? Sabeu a què van lligats els episodis de contaminació a la ciutat? Així m'agrada, hòstia, directe al tema, vinga. A què? Pues a pressions atmosfèriques altes. Aleshores, quan hi ha anticicló, quan fa molt temps, la contaminació no pot pujar i es queda als carrers de la ciutat. Això s'ha dit la Marta també, l'entrevista? Doncs no. Estem picats. Doncs estic bé. Perquè no hem sortit de l'entrevista. Estic bé. I Juliana, com estàs tu, que feies que no parlem? Sí. Ai, doncs jo contenta d'estar aquí compartint taula amb vosaltres. Em fa una il·lusió tremenda. De fet, Roger, no sé si em permet... Bueno, és igual, no. Mira, no. Anava a dir, cap mena de pressa ni de pressió. Quan acabeu la vostra cerveseta, continuarem aquí a Catalunya Ràdio i a TV3. Recordo que estem treballant. Tenim aquí, el senyor gran, recordo. Aquí, com sempre, impedint que els joves ens expressem. No, encara et diré més. No és el primer. Heu llegit o no heu llegit el diari? Ui, tant. No, si una cosa fa Joan és llegir el diari. Estan tots els senyors, oi, Joan? Tots els senyors grans que ens acusen el jovent d'anar a les manifestacions, diuen... per fer alguna cosa. Insinuen que hi anem perquè ens avorrim. Yeah. No sé, la Sexta van definir així els manifestants. Us ho dic en català per arribar més gent. Se'ls anomena xandallers. Ah. Són joves que es fumen uns porros, van a les manifestacions a pagar-se i després tornen al parc. Com són els de la Sexta, Ens espien més que la plataforma per la llengua, Ho saben tot de nosaltres. Sí. Senyors de la Sexta, sí que és veritat. Teniu tota la raó. Sí. Bru, sisplau, si em vas passant el porro... Sí, ara anem al parc a pagar-nos. No, això no seria Covid-friendly, nois, no ho farem. Espanya ens mira. Exacte. A veure, per favor, avancem, sisplau. No, on volem anar és que això d'avorrir-se és duríssim, nois. Vull dir, abans de l'avorriment ja se sap que és molt més fàcil i ens ve molt més de gust als joves anar a una manifestació on potser et treuen un ull, on potser et detenen. Ja no sabem badar com abans, ja no sabem estar sense fer res. No. A veure, jo, per ser justos, aquests vells dels diaris no diuen del tot una mentida. És a dir, a mi m'ho sembla. Jo estic segura que si la gent tingués coses a fer... potser no hi hauria hagut aldarulls cada dia a diversos punts del país. Clar, sense dir que tothom... Si estigués obert a polo, otro gallo cantaria. Home. Com a persona que ha anat a les manifestacions, us ho diré, és veritat que... És veritat... No està purament per esperit periodístic. Sí que és veritat que veu gent que està allà passant l'estona. No passa res. Ha passat tota la vida, totes les manifestacions, i a Catalunya Ràdio mateix. Per tant, no passa res. Però ja us ho dic. No diria tampoc que és el gruix dels manifestants. No, home, no. Bueno, escoltem un momentet a mi, que per això sóc el científic, com he demostrat al principi. Sabeu que l'avorriment està a la mateixa part del cervell que el dolor? No sabia que estaven tan a prop. Doncs sí, m'ho ha escrit amb aquí, així que deu ser veritat. En Bru, per exemple, penseu que ve a treballar aquí a la ràdio perquè li ve de gust? No. Alguna cosa de fer per omplir els seus dies. Exacte, i per tenir una mica més de rigor dels companys científics d'en Joan, ens hem centrat en un estudi de la Universitat de Virgínia, als Estats Units, que ha volgut posar a prova la capacitat d'avorriment dels seus estudiants. Atenció, perquè us posem en situació, nois. Imagineu-vos que sou a Virgínia, uns universitaris qualsevol. Tu, Roger, per exemple, vas suspenent, però estàs content perquè te'n vas en sortint i sobretot tens una novieta que no t'acaba d'agradar, però tant en tant et fa companyia. Doncs mira, és com tornar a l'UBIC amb això de la nòvia. Efectivament. I tu, Juliana, acabes de fundar el teu propi CPC, la teva pròpia organització política, que en principi havia de ser una cosa horitzontal, assembleària, però has decidit que funcionarà molt millor si t'encarregues tu de fer-ho absolutament tot. Bueno, és que les persones que sentíem que els treballs de grup els havíem de fer soles, ens quedem traumatitzades per tota la vida. Quan de sobte hi romp amb la vostra tranquil·litat perquè us proposen un estudi que consisteix en estar 15 minuts en una sala sense fer absolutament res, sense tenir cap consigna. La pregunta és, quan trigaríeu a masturbar-vos? Depèn de la càmera. Però estaríem en Roger i jo sol, junts? No. Cadascú esteu... sol amb els seus pensaments. Jo sola no, si estigués amb en Roger segur que ens masturbaríem. Fora bromes, en aquest... Un moment, m'haig de poder dir alguna cosa. O no.
Jo no em masturbo... Jo no faria això. No, no discutirem. Joan, parla'ns de l'experiment. Fora bromes, vale? En aquesta sala només teniu un estímul i és un botó que us proporciona una descàrrega elèctrica si el cliqueu. Exacte, és una mica tu, ets l'estudiant, hola, em dic Bruce, estic una mica nerviós perquè vinc a fer-me l'experiment de la descàrrega elèctrica, no sé... És la teva primera vegada? No, he estat nerviós abans. Bueno, és igual. No es pot fer ni una broma, eh? Dèiem, l'experiment, perdó. Sí, doncs això és el que van fer a Virgínia. Van mirar si la gent preferia estar 15 minuts sense fer res o electrocutar-se. I els resultats us sorprendran, perquè un 25% de les estudiants van optar per electrocutar-se voluntàriament. Però què m'estàs dient? 25%, una de cada quatre noies, però és que entre els homes, els que van preferir una descarga elèctrica a l'avorriment van ser un 67% dels homes. Va, que ho trobo fortíssim, perquè ho deixo a la gent. Jo fa tanta estona que no entenc res, de veritat. Sí. Què us passa als homes? Sí, Estem bojos, sí, o què passa? Sí, bueno, és això. Atenció, sí, és perquè portem, a més, un vídeo d'una gent que va fer el mateix experiment el 2016. Ens hauria anat bé una mica de doblatge, perquè era en anglès, però no enteneu la idea. És un senyor que ha preferit electrocutar-se que estar 15 minuts sol amb els seus sentiments, el que dèiem, bàsicament. I la pregunta... Us heu electrocutat alguna vegada de forma voluntària? Una vegada. Tenia 2 anys i... Voluntària, Roger? Sí, perquè voluntàriament el meu jo de 2 anys va decidir posar el dit gros a dintre un endoll. Va saltar els ploms, va saltar tot. Estem vius de miracle i les seqüeles són més que evidents. No, sí, sí. I ni allò de tocar el fil del bestiar que passava corrent... Jo això ho he fet. Jo clar, quan tenia 10 anys, 12... Allò de dir, provem-ho, i... Re, electrocutació petita, de dir, que m'ha tremolat tot. Aquella mica de plaer. I avui una aquí, mica. A l'Estudi 2 de Catalunya Ràdio, hem decidit que farem la nostra pròpia versió de l'experiment aquest. Exacte, hem tingut una idea brillant, hem dit, quin és l'equivalent a l'avorriment en la ràdio, no? Perquè clarament és el silenci. Uh-huh. Perquè la ràdio tot és ritme, tot és emoció, tot és soroll, sabeu? Tot és ràdio, bàsicament. Sí, per ser trencadors, yes, per ser disruptius... Trencadores, hem pensat, disruptives... I si en lloc de tot aquest ritme fem silenci? Ara no sé... Ho heu pensat o no ho heu pensat? Malauradament, ens han volgut tallar les ales. Els avorrits de Catalunya Ràdio no m'han deixat portar l'electrocutador que tinc a casa. Per tant, avui no hi haurà descàrregues elèctriques. El que sí que hi haurà és la meva escopeta grossa! Hem decidit que farem silenci absolut a la ràdio i a la tele, i no farem res. I si algú trenca el silenci, doncs en Joan el dispararà. Ai, no. No? La pregunta és, què preferiu, el silenci a la ràdio o que ens facin fora de la feina o que en Joan us dispari? Us diré que ho trobo un punt violent. Bueno, o sigui, aquesta activitat la trobo violenta. Estem tan acostumats a la violència, els joves, que fins i tot això hem de fer. Edu, sisplau, para la música. Hòstia! Home! Que no ho sabeu, que si a la ràdio hi ha més de no sé quants segons de silenci salta un ordinador automàtic... Però si ja no hi eren, home, posa'ns música per acabar. S'ha patit molt. Home, per favor, se m'ha disparat. Ho hem fet molt bé, Joan, una altra bala. Congratulations! Bravo! Novament, les incompreses, hem fet història a la ràdio. Ràdio 160, Ràdio Innovació. M'ha agradat molt el silenci, us he de dir que potser ho farem més sovint. A mi m'ha posat una mica libidinosa, confessaré. Juliana, sisplau, però sí, ja t'han passat 3 cops en aquesta secció i només hem parlat d'electrocucions. Un moment, vull felicitar una persona d'aquí a l'estudi. No està al guió, això. Joan Grivé. No, home, no. Pensava que em tocava a mi. Joan Grivé, felicitats. Gràcies. Has disparat per on sota... toca, per sota la cintura. Com ara! Com ara! Fins aviat! Adéu-siau!